Benvingut una altra vegada per tractar de descobrir que la vida és quelcom més que viure. De vegades ens resulta agradable revisar els àlbums de fotografies. Revivim diferents moments de la nostra vida i recordem diferents persones que ens han resultat decisives. Ens venen a la ment moments agradables i altres potser no tan agradables. La primera foto que ens van fer després de néixer, la primera vegada que vam aconseguir muntar en algun tipus de vehicle, el nostre primer dia de classe a l'escola, les noces dels nostres pares, els rostres dels nostres avis o besavis. Al llarg de la nostra experiència personal, travessem per diferents experiències i ens relacionem amb persones de diferents intencions. Unes ens resulten agradables i altres desagradables. Unes ens animen a emprendre grans plans i altres poden destrossar les nostres esperances fins a sumir-nos en el més profund dels pous. Si ara mateix et preguntés quin equip va aconseguir el campionat mundial de futbol el 1960 o qui va guanyar l'Òscar al millor actor en 1980 o qui va ser coronada Miss Univers el 2000 o a quina va ser la persona més rica del món l'any passat, possiblement no podries respondre a totes aquestes preguntes. Però si et pregunto d'algú que et va perjudicar o un amic que et va donar suport al travessar un mal moment, o algú que t'hagi fet sentir una persona especial, estic segur que les respostes t'han aparegut immediatament. Així és la vida. Uns desapareixen, sense pena ni glòria, altres ens deixen empremtes desagradables i altres romanen a la nostra ment amb records inspiradors. Tots volem que les nostres relacions, els nostres projectes, les nostres empreses, siguin prosperats i resultin plens de goig, d'optimisme, però no sempre ens surten les coses d'aquesta manera. En algunes ocasions, els nostres plans es torcen i acaben perdent les esperances i entrem en una zona on només el blanc i el negre dibuixen els nostres plans. I encara, en altres ocasions, en què les perspectives de futur són tan desesperades que fins i tot ens desapareixen les siluetes de blanc i negre, quedant-nos sense cap línia a seguir. Quines coses poden fer-nos perdre el color de la nostra vida i fins i tot les siluetes que la perfilen? La pèrdua d'un treball, d'un objecte valiós, el rebuig per part dels nostres companys, el menyspreu d'amics o familiars, els sentiments de culpabilitat per haver realitzat alguna cosa incorrecta o que hagi danyat algú, el fracàs en emprendre un projecte, el no haver aconseguit assolir el que ens havíem proposat, sentir-nos inferiors als que ens envolten, suspendre un examen al qual hem dedicat hores i esforços, haver de separar-nos d'algú estimat. Són només algunes de les raons per les que podem considerar que la nostra existència transcorre per la més profunda i fosca vall. La pèrdua d'esperances i il·lusions afecta per iguals a creients o incrèduls, a religiosos o ateus, a rics o a pobres, a intel·lectuals o ignorants. No importa quina sigui la condició de la nostra creença o estatus social o econòmic, no estem lliures dels assetjaments dels esdeveniments que ens porta el viure. Davant els problemes, errors i defectes amb els quals ens trobem, podem reaccionar abandonant tot, deixant-nos caure en la desesperació o analitzant els errors i reprenent el camí, tractant que no ens passi el mateix una altra vegada. Quina és la nostra reacció? No hem de deixar-nos aixafar, desanimar o anul·lar per un error comès. Hem d'aprendre de les nostres equivocacions. Tot avenç científic o tècnic està basat en assajos i errors, proves i rectificacions. L'anàlisi dels errors comesos i la seva correcció és el que ens ha portat a aconseguir l'objectiu perseguit. La vida és una cosa semblant. Des de petits,
intentem aprendre a caminar, a parlar, a escriure, a anar en bicicleta. Ens caiem i ens aixequem. Ens equivoquem i ho intentem una altra vegada. Esborrem i tornem a escriure. Fins a aconseguir donar les nostres primeres passes, pronunciar les nostres primeres paraules, recórrer els nostres primers metres sobre rodes o compondre la nostra primera poesia. Constantment ens equivoquem. Quan som petits, el nostre pare o la nostra mare ens donen la mà i ens acompanyen en els nostres assajos i errors. Les primeres passes, les primeres paraules, els primers metres en bicicleta, les primeres abraçades a l'aigua, i ho fan tractant de protegir-nos perquè les nostres caigudes siguin el més suaus possibles i els cops rebuts ens malmetin el mínim possible. En la nostra etapa escolar, els mestres i els professors ens condueixen a l'aprenentatge, supervisant i corregint els nostres assajos i errors, intentant que aconseguim l'èxit escolar i formatiu. Després, la Universitat de la Vida ens porta per diferents camins en els quals trobem bona gent que ens ajuda a seguir endavant i omple la nostra vida de color o influències dolentes que ens deixen sense línies que defineixen la nostra existència. Un cop, el director d'una presó, pensant què podia fer per ajudar els reclusos en la seva inserció a la societat, va convidar el pastor de l'església local perquè els parlés als presos amb la intenció de que les seves paraules poguessin animar-los a realitzar un canvi en les seves vides. El pastor va acceptar la invitació i va tractar de trobar un tema apropiat per a aquells homes avesats pel crim i el delicte. El nostre pastor pensava i repensava en un tema adient per presentar-los-hi. Van passar els dies sense que el pogués trobar. No li resultava fàcil enfrontar a persones que no tenien aparença del menor interès en escoltar cap missatge espiritual. Va arribar el moment en què va haver d'acudir a la cita. Ho va fer preocupat per no haver trobat el tema adient per a aquells homes. El director li va donar la benvinguda, el va acompanyar fins al lloc, raonava amb ell, i el pastor, mentre recorria els passadissos de la presó, seguia pensant en la millor manera d'entrar-los-hi a aquells homes, com captar la seva atenció, què dir-los després, i seguia abstret amb els seus pensaments. Arribaren a la sala, van entrar al recinte, el director es va dirigir als presoners, els va presentar al pastor i li va arribar el moment al pastor. I tan concentrat estava en el que els hi havia de dir que a l'acostar-se al lloc no es va adonar que hi havia un greu. Va ensopegar i va caure a terra. Les rialles i xiulets dels presos no es van fer esperar i va omplir la sala de xerinola. Els acompanyants del pastor el van ajudar a aixecar-se i un cop en peu es va dirigir al micròfon. Les seves primeres paraules van ser: "Precisament d'això he vingut a parlar-vos. Un home pot caure, però un cop a terra pot aixecar-se." Els presos van ser tan impressionats per aquelles paraules que van fer un silenci i escoltant el missatge del pastor. Tots podem tenir experiències que ens llencin a les foscors més profundes, fent desaparèixer el color de la nostra vida, fins i tot esborrant tota esperança i tota expectativa. Déu ens diu a la seva paraula, per mitjà del profeta Isaïes: "Veniu, anem a discutir aquest assumpte. Encara que els vostres pecats siguin com el vermell més viu, jo els deixaré blancs com la neu, i si són com la tela tenyida de púrpura, jo els deixaré blancs com la llana." Sí, amic, Déu és com el nostre pare que ens acompanya en les nostres primers passes, com el nostre mestre que ens guia en la nostra formació, com un bon amic que ens fa costat en els nostres projectes. La Bíblia ens suggereix en el Salm 37:
Encomana a Déu el teu camí, confia en ell i ell farà. I Déu mateix, en el Salm 91, promet: jo el posaré fora de perill, fora de l'abast de tots, perquè ell m'estima i em coneix. Quan em cridi, li contestaré. Jo mateix seré amb ell. Amb ell seré a l'angoixa i l'emplenaré d'honors. El faré gaudir d'una llarga vida. El faré gaudir de la meva salvació. Per fosc que et sembli el teu futur, per esborrades que tinguis les teves il·lusions, Déu pot tornar a dibuixar la teva vida. I no només això, sinó que pot tornar-la a omplir de color, d'il·lusió, de perspectiva. T'animes a demanar-li que t'ajudi? Precisament d'això he vingut a parlar-te avui. Quan caus, pots tornar a aixecar-te. Perquè per Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més del que acabes d'escoltar, pots fer-ho en quecurso.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@convedia.es. Descobriràs el Déu que pots redibuixar la teva vida, omplint-la de l'arc de Sant Martí, de l'esperança i la felicitat. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa.